anem a parlar de blogs i d'entrades de blogs, de les entrades d'un blog que s'han convertit en llibre. Parlem amb Rosa Sánchez, una apassionada blocaire, que ha convertit les entrades del seu blog caricies.blogspot.com en un llibre que es diu caricies.com. Este llibre ha sigut publicat per editorial Edicions 96 i va rebre el Premi Soler i Godes 2010. Rosa, benvinguda. Com va sorgir la idea de convertir un blog com Carícies Blogspot en un llibre? La veritat és que vaig veure un parell d'experiències semblants, programes de ràdio, Prohibit als pares, per exemple, que era un programa on la gent jove preguntava sobre sexualitat. El vas veure traslladat al llibre i vas veure que allò funcionava. El que passa és que jo volia fer una cosa un poc diferent, perquè allò era la pregunta d'algú que no sap i la resposta d'un expert. Jo volia que allò fos una miqueta més dialògic. I per l'altra banda, també el blog és com una espècie de puzzle format per milers de peces, i per a la gent que no està molt avesada a visitar blogs o a entrar a internet i que es perd immediatament, era com donar-li forma a allò, com donar-li sentit. I pensava que era una llàstima que la gent es perdera tanta informació, o almenys la meva feina. I vaig provar a veure allò com funcionava. I així va néixer caricies.com. Anem a parlar un poc del blog. Des de quan funciona el blog i quina va ser la motivació que tu vas tindre per a crear-lo i després com ha sigut el funcionament del blog? El blog funciona, o el vaig obrir, fa 3 anys. Al principi era una manera de treballar la sexualitat i d'utilitzar també uns tipus de textos que generalment no entren a l'escola, com són fragments de pel·lícules, fragments de sèries, esdeveniments del 20, articles de revistes per a adolescents, Loca Magazine, etc. Això em permetia, realment era un mitjà molt plàstic, que em permetia treballar amb aquests textos, sinó amb els textos clàssics dels llibres escolars. I després també em permetia traure aquesta feina que jo feia a l'exterior, perquè no és necessari que tot el món se vegi les 4 temporades o les 4 pel·lícules de Crepuscle, per exemple, o les 7 temporades de Física o Química. Si d'alguna manera jo ja feia aquesta feina i li podia servir a la resta de la gent, doncs estava molt bé. Aleshores era un desig de compartir i després també d'anar establint un diàleg. Crec que les xarxes socials realment han introduït una revolució enorme, i l'escola encara li està costant una miqueta enganxar-se a aquesta revolució. Crec que el coneixement es construeix o s'ha de construir dialògicament, i realment la xarxa és una manera molt òptima per a fer-ho. L'aula també, però el fet que jo faci una entrada, que hi hagi un jove que faci un comentari, que hi hagi un jove en un altre institut d'un altre lloc, o un professor o una professora o qualsevol persona d'una altra ciutat o d'on siga, que entri ahí i que faci un comentari, realment fa que el coneixement se construïsca entre tothom, no? I permet este diàleg. I és una cosa viva, perquè tu quan creares el blog pensaves única i exclusivament en els teus amics. Hem de dir que Rosa Sánchez és professora a l'Institut Isabel de Villena de València. Sí, jo soc professora de valencià. Al principi, realment va ser pel que he explicat i també perquè jo fa més de 15 anys que treballo a l'educació sexual a les meves classes, primer en les tutories, després a través d'una optativa que es deia Papers Socials d'Homes i Dones, que tenia 3 hores a la setmana. L'administració, el tema de la sexualitat, sempre li ha molestat, no li ha agradat massa, i ha anat suprimint aquestes matèries optatives que d'alguna manera te permetien treballar les transversals. El blog va ser una manera que jo vaig tindre de dir, vaig a continuar per ací, no? Això no m'ho llevarà ningú, sempre ho tindré ahí, tinga hores o no tinga hores per a fer-ho. El primer any eren més o menys lliures, el segon any vaig anar introduint-ho en la meva matèria, vaig anar aprenent a transversalitzar allò, perquè realment la idea de transversalitzar l'educació sexual o qualsevol altra qüestió, en teoria, és molt bona, en la pràctica és complicadíssima i de vegades una excusa per a no treballar les qüestions, no? En el meu cas no ho era, però no deixava de ser complicada. I ja el tercer any, que és aquest, jo ja he aconseguit transversalitzar, realment integrar aquest treball en el blog i convertir-lo en un treball de llengua on el meu alumnat practica, aprèn, fa textos de tot tipus i
i realment estic molt contenta d'aquesta evolució. Contenta, sí. Sí. Hem parlat de carícies, però hi ha una qüestió molt important i és que per a un llibre d'aquestes característiques s'ha aconseguit el Premi Soler i Godes d'Experiències Pedagògiques a l'Escola. Mm. Què ha suposat per a tu en un llibre tan novetós i en un bloc, realment en un bloc, aconseguir un premi d'aquestes característiques com el Soler i Godes? Per a mi, veure que aquest treball pedagògic és premiat, a més en el nom d'un pedagog tan important, realment m'ompli de satisfacció. Ja me va passar quan vas guanyar el Rosa Sensat, ostres, ja, i el Melchor Botella també, amb obres anteriors, i sempre pense, si alçaren el cap aquests pedagogs, dirien, ostres, el nostre nom està posat en una obra i en una xica que parla del clítoris, que parla de la sexualitat, que parla de... Realment m'agradaria molt veure la seva cara veient com aquestes qüestions, però pense que el jurat és valent de fer-ho, de premiar-ho, i m'ompli de satisfacció, realment. Anem a parlar ara de la Rosa Sánchez lectora, parlar de la Rosa Sánchez escriptora de carícies. Quines són les lectures que més t'han influenciat al llarg de la teua vida? I sobretot, els blogs, perquè ara hem de considerar també els blogs com un nou llibre, com un nou element de comunicació. Bé, jo soc lectora de blogs, òbviament. Passe un parell d'hores al dia, segurament, bussejant per la xarxa, mirant i compartint. Això seria la part digital. I la part més clàssica del llibre, a mi m'agrada molt la novel·la policiaca, m'agrada, no sé, Henning Mankell, per exemple, o l'Escarpeta, també m'agrada moltíssim. Això per una banda, per la banda de la ficció, i després m'agrada moltíssim llegir assaig. I sobretot un tipus d'assaig específic, un tipus d'assaig que combina teoria i vida pròpia. Per exemple, el Testo Yonki de la Beatriz Preciado, m'encanta, o la teoria King Kong de la Virgin de Pent, també m'agrada molt. Són un tipus de textos que realment parteixen de la pròpia experiència, de la pròpia vida, que te relaten parts d'aquesta vida, però que al mateix temps tenen un rerefons teòric importantíssim. De fet, Beatriz Preciado és filòsofa i és una filòsofa queer reputadíssima. Mm. Tornem a carícies.com. Tindrà una continuació? Jo crec que no. No crec que tinga una continuació perquè el pont està establert. El pont entre el blog, la part digital i la part escrita ja està feta. Jo volia que la gent se sentira bé en els dos llocs. Que agafi el llibre, tinga ahí, perquè el llibre està estructurat, el que he fet ha sigut donar-li un sentit, fer una selecció d'entrades, fer una selecció de comentaris, agrupar-les per temes. He posat 5 temes: educació, amor, prevenció, xics i xiques. De cada tema li he fet una ampliació teòrica per a aquella persona que vulga saber-ne més, i al final del llibre hi ha unes activitats didàctiques per a qui diga: jo aquest trimestre vull fer educació sexual, i ahir ja ho té tot preparat, les preguntes, la manera d'enfocar-ho, etc. Aleshores, el pont aquest entre qui vagi al llibre i ho veja tot estructurat, tot que cobra sentit, i que em vulga més i que se'n vagi al blog, aleshores en el blog el motor continua i els comentaris que no estan així estan allí, i n'hi ha més, perquè això és del primer any i mig de carícies. El tercer any de carícies els comentaris són encara millor, podríem dir, no? Aleshores, en principi no tinc pensada una continuació, però si té èxit, doncs... De tota manera, està ahí el blog sempre està. Anem a recordar que és, el blog és carícies.blogspot.com, està viu. I Rosa, moltes gràcies per haver vingut a presentar-nos carícies.com, i es veiem en el blog. Per lo menos si farem alguna entrada, això no? Això espero. Moltes gràcies, molt d'èxit, molta sort, i que continues com a blogaire en esta tasca tan important que estàs fent. Molt bé, moltes gràcies.